A un pas com estem del canvi a la segona quincena del mes de novembre, el grau de temperatura ambient es troba en consonància amb l'alta temperatura política que estan imprimint als carrers els partits de la dreta i de la ultradreta arran l'anunci del pacte entre la resta de l'arc parlamentari i una amnistia que ha de procurar tornar al solc les errades del 2017. Les veritats, les bones veritats estan tancant el cercle als partits que encapçalen la negació per la negació i l'opinió pública comença a fer memòria de casos a nivell local, comarcal, de demarcació de país o estatals que fan posar les galtes roges a qualsevol persona que estiga pendent de la política. Hospitals anunciats i sense construir, canvis de denominació d'auditoris, llibres segrestats a les biblioteques, ajudes i subvencions lliurades als seus partidaris són una bona mostra de la manera d'actuar dels que s'autoproclamen liberals.